Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, seguim a Lliure Directe, aquest espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. Anem a presentar-vos a la gent que va estar participant avui del dilluns de tertúlia. Tenim a l'estudi a Moisés Vizcaíno. Bon dia, Moisés. Bon dia, companys. Bon dia. I tots els oients. Gràcies per convidar-me. Moltes gràcies a tu per vindre així al Lliure Directe i a l'estudi de la ràdio. Moisés Vizcaíno, des de Diari La Veu, del País Valencià. Correcte. Tenim també a l'altra banda dels aparatos, tenim a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a tots. Ja. I Álvaro González, des de CNT València. Bon dia, Álvaro. Hola, hola. Bon dia, Manolo. Bon dia. I anem a començar la tertúlia. He vist abans a Moisés ahir arrimant-se al cartellet que tenim darrere i mirant la tilde de València i dic, este me ficarà una pegatina ahir per tapar l'accent de València, però no era per això, no, Moisés? No, era per pujar la foto a X i m'ha fet gràcia l'accent obert en la E. Encara. I vaig a fotografiar per a deixar ahir la petjada, no? Sí, haurem de passar-se-lo a algun. Crec que encara podem dir paciència, no? Sí, no, si no com es diria? Si poc tindrem que dir paciència, no? Paciència. En fi, no sé, on es diré. Millor, molt millor dit, paciència. Com? Paciència i se deixen de tonteries, no? Exacte. Molt bé, doncs anem a començar la tertúlia, el dilluns de tertúlia, i anem a començar parlant de Palestina, d'Israel, de la França, de Gaza. Ficava jo una vegada més i és que tota la vida, bé, per a mi és un conflicte de tota la vida i suposo que per als que estem així també. No sé si la paraula conflicte és l'adequada, segurament les companyes de BDS del País Valencià me dirien que conflicte es queda prou curt, però xerrem un poc de tot allò, us pareix. Moisés, com estàs així a l'estudi, damunt te toca començar, així que tira-li. Home, conflicte de fa moltes desenes d'anys, això ve des de finals del segle XIX o principis del XX. Ho dic perquè les meves filles l'altre dia, quan ho veien per la tele, diuen una altra guerra nova, i dic no, esta no és nova, filla, esta... és un capítol més. Tractes d'explicar-ho i no saps com contar-ho, no? Ara pensem que la gent, li parles de la Primera Guerra Mundial, no saben res, ni fins i tot de la Segona Guerra Mundial, no? Hi ha un buit en la història i si les noves generacions no els agrada la història o no tenen bons professors d'història o llibres d'història en casa, doncs poca història s'explica en les xarxes. O sigui, sí que se n'explica, però no tot el món ho veu. Conflicte, guerra, apartheid, no sé, eliminació d'un poble sencer. Això és la història del poble palestí. Que l'altra part dreta tindrà un estat, doncs tan dret el poble palestí a tindre'l, no? És una greu errada de l'ONU, que començava la seua història després de la Segona Guerra Mundial, va ser incapaç de solucionar i d'establir dos espais amb totes les garanties que hi hagueren, dos estats amb plena igualtat en aquell territori, i d'ahir venen ara totes aquestes greus conseqüències que ho paga la gent de peu, tant la gent de peu d'Israel i molt més la gent de peu i el poble palestí. Mm. I a més, després, quan ja parlen els tertulians, ja explico una història personal que m'afecta directament, perquè a casa tenim familiars palestins directes. Això ho explicaré després. Després anem contant-ho. Sé que Álvaro té moltes ganes de parlar del tema, el llegia... Moisés li ha dit X, jo encara l'anomené al Twitter, però ara li deixo parlar a ell, però abans, com estàvem parlant de xiquets de les xiquetes, Rafa, com se li explica això als nanos i a les nanes? Tu que t'has dedicat al tema de l'ensenyament. Jo no tinc cap explicació. A part de que jo, quan me dedicava al tema de l'ensenyament, estava a l'ensenyament d'adults i, per tant, tampoc tinc molta experiència en xiquets. T'anava a dir, com se li explica als adults, també, això? No, és que ni els adults, ni els xiquets, ni els adolescents. És que no té cap explicació. Vull dir, perquè, primera, perquè estem manejats per els mitjans. Vull dir, ara, per exemple, ja no hi ha guerra a Ucraïna. S'ha acabat. Vull dir, ara toca Palestina. I com que els mitjans es diuen el que cal parlar en cada moment, doncs ara toca parlar de Palestina.
i volen fer-nos creure, pues, això, que ningú sabia res del que anava a passar, perquè, clar, tu, Moisés ho deia fa un moment, o sea, és que duguem 75 anys de massacre contínua i permanent del poble palestí. Vull dir, ha hagut moments àlgics com la guerra del Yom Kippur, les diferents intifades, però és que no han parat. No ha hagut cap setmana que no hagin hagut morts palestins. I de quan en quan algun que altre jueu, clar. Però, evidentment, la diferència, si és que no es fora tan obser el parlar de quantitats de morts, però la diferència en contra del poble palestí és abrumadora, no? I duen 75 anys, que és el temps que fa de la gran cagada de la ONU, no? Que és crear un estat confessional en un territori que ja estava poblat. Vull dir, de la ONU en general i, bueno, del Consell de Seguretat, que és realment la ONU, i dels anglesos en particular, que eren els que administraven, que una altra vegada, un eufemisme per la mig, administraven el territori, que en realitat era una colònia. Entonces, pues, se n'anaren d'allí, deixaren el territori totalment abandonat, la minoria jueva com dia Moisés, havia estat entrant al territori des de principis del segle XX, després de la Shoah, de la Segona Guerra Mundial, se va produir l'arribada massiva, però encara era una minoria, vull dir, hi vivien els palestins de tota la vida. I entonces, el que no s'entén és que el Consell de Seguretat creara un estat de no res a meitat del segle XX i damunt un estat confessional. Vull dir, ahir el que no fora jueu, a mi em recorda una miqueta lo de l'Espanya del nacionalcatolicisme, no? Que als anys 40 i 50, sobretot, el que no era franquista i catòlic, així no tenia cabuda. Pues a Palestina passa el mateix, no? Entonces, com li ho expliques això? És que no té cap explicació. És un absurd més totalment esguitat de sang. Vull dir, no n'hi ha cap explicació. Álvaro. Sí, a veure, en primer lloc jo volia dir que no sé si jo tinc les ferramentes per a analitzar això, així que vaig intentar donar algunes opinions així més o menys formades. I la segona és que a mi no me pareix que siga una vegada més, no? Perquè jo crec que això és una escalada que té més un context internacional i que pot ser, estiguem a les portes, alguna cosa més grossa, no? No estic segur de que siga una vegada més una guerra entre palestins i israelians. Crec que és una cosa més gran, no? Dit això, jo començaria per explicar-li a les persones que no tenen una posició o que han llegit molt poc sobre el tema aquest conflicte, una, fent el context històric, que ja l'han fet els companys de tertúlia, i d'altra, assenyalant les contradiccions i les hipocresies que fan servir les elites dirigents, no? Com ha dit Rafa, ja no es parla del conflicte a Ucrània, i altres, entre d'altres raons, serà perquè suposa una gran hipocresia, no?, en les declaracions de les elites d'aquest conflicte i del conflicte israelí, no? El que era un, ja ho diré, un delicte contra els drets humans, un crim de guerra, perdó, no m'hi ha el concepte, un crim de guerra en Ucrània per part de Rússia, ara no ho és per part d'Israel en la Franja de Gaza. I això és la principal hipocresia. I si tu poses els discursos d'Ursula von der Leyen, per exemple, o d'altres dirigents europeus sobre un conflicte i sobre l'altre, queda clar que alguna cosa ahí no funciona, no? I a partir d'ahí se pot tirar del fil. I després una última reflexió, abans de dir als meus companys, i com suposo que això anem a parlar un poquet més en profunditat, després posaré una ampliació, posaré el zoom en altres qüestions que crec que expliquen un poc la situació actual. Una qüestió de comparació, no? O sea, en el conflicte d'Ucrània hi havia molts historiadors, molts pensadors que situaven un poc el paral·lelisme, no tant amb la Segona Guerra Mundial, sinó amb la Primera, no? Per la situació del context internacional, per com
es produïa l'enfrontament amb una Rússia imperialista, no? I etcètera. Doncs jo crec que així ja tenim un avanç, no? En aquest període històric, si continuem el paral·lelisme, no? Pareix que ja hem arribat a l'Alemanya nazi dels anys 30, amb l'Israel, curiosament i de forma paradoxal, fent d'Alemanya nazi i amb una probable guerra que serà regional, que abastarà més estats, perquè bueno, no sé què passarà ja aquesta setmana, però Hezbollah ja ha dit que si Israel entra en la franja de Gaza, això és una franja roja, una línia roja que no ha de passar i que entrarà pel nord d'Israel, i això m'imagino que manejarà més peons a la zona i serà una guerra regional que pot acabar en un recolzament occidental i amb una guerra d'expansió en la zona, no? O sigui, se podem anar a coses molt, molt boches i podem estar ahí, no? Davant d'un paral·lelisme amb aquesta Segona Guerra Mundial. Ojalà no, ojalà s'equivoquem i la pressió social, que també està sent molt forta en molts països d'Occident, sobretot, i també d'Amèrica Llatina, doncs tinga el seu efecte, perquè al final les elites polítiques tenen una por molt gran, pràcticament la seva única por, i és perdre el poder polític. I les manifestacions al carrer fan molta por perquè donen context social o donen un estat d'ànim que, si tenen les eleccions a prop, doncs pot provocar canvis. Bueno, ja ho estem veient, ja hi ha replegades de cable importants. Bueno, ja les comentarem. Moisés. Sí, és un tema realment molt complex i difícil, no? Perquè al final o estàs a favor d'Israel o a favor dels palestins. Això és complicat. Vull dir, és complicat dir, no, jo estic a favor d'uns o d'altres. Home, el poble que més està pagant tota aquesta situació de violència és el poble palestí. Si ho mirem en números, en com es viu a Gaza o a Cisjordània, com viuen fins i tot els palestins que estan dins de l'estat d'Israel, que també hi ha. Perquè la gent sàpiga, hi ha palestins en tres situacions. Uns que viuen fora de l'estat d'Israel, altres que viuen en les dues franges i altres que viuen dins de l'estat d'Israel. I són de cultura palestina, de religió musulmana i viuen amb nacionalitat israeliana, no? Aleshores, realment, el poble que més pateix aquesta situació és el poble palestí. Però no oblidem també que de les morts que ha causat Hamas en el seu atac també són del poble israelià. Eren molts joves i no tots eren exèrcit, no tots eren militars. També, al final, la societat civil de l'altra banda. Jo, al final, en aquest sentit, des de la solidaritat humana, ni l'estat d'extrema dreta israelià ni les actituds tampoc aquestes fanàtiques religioses que amb molta raó moral però tampoc porten a cap solució per a la vida en el segle XXI. Per tant, aquella famosa reflexió de que no hi ha camins per a la pau és el camí, i no a la violència. És a dir, si en el cas de Rússia i Ucraïna el dèbil és Ucraïna, no pot ser ara que per al món occidental, Estats Units, Unió Europea, el dèbil no sigui el poble palestí. Si ho posem en balances de qui té la força, uns tenen 300.000 soldats mobilitzats amb tot un estat darrere. Ara ja parlarem algun dia de què és tindre un estat o no és tindre un estat, però justament els palestins no tenen un estat. Els altres pobles àrabs del voltant d'Israel sí que tenen estats, i sí que tenen estats amb l'estructura per poder almenys mantindre la seva sobirania i la seva seguretat. El poble palestí no té un estat, no té les armes d'un estat del segle XXI. I, per tant, això és una errada garrafal perquè mos conduïx permanentment al problema, no? El problema que en la realitat, quan coneixes gent d'allà, és que arribaren i feren fora a tots d'un poble i el convertiren en un poble israelià, no? I quan havia sigut durant segles un poble àrab. Un poble, dic, un municipi, eh? Per tant, és un tema molt, molt complex, complicat, posar-se a favor d'uns o d'altres, en el sentit que sí que el poble més afectat és el poble palestí. Però jo sí, en tot cas, em posaria a favor de la pau, que és l'únic camí possible. I això hauria de ser una actitud molt contundent de l'ONU i dels organismes internacionals, cosa que jo encara no he sentit posicionar-se d'una manera contundent. Ho deixo ahí. Rafa. Sí, jo crec que n'hi ha dues qüestions. Tu parlaves abans de com s'explica
Jo, a part de dir l'obvietat de que té una explicació molt difícil pel que diu Moisès, que és un tema molt complex, jo crec que hi ha dues qüestions que cal tindre en compte. En primer lloc, l'etiologia del conflicte, que evidentment per a mi en últim extrem és el colonialisme. Vull dir, o sigui, una altra vegada més caldria veure d'on ve, de què pólvor vienen estos lodos, no? Vull dir, jo crec que l'origen últim és el colonialisme. I això cal deixar-ho clar. I això no se parla. Vull dir, jo no he vist cap mitjan de comunicació que no ho hagi considerat un tema tabú. Parlen de l'actualitat, parlen de xifres de morts, parlen de qüestions concretes, però per explicar-ho no parlen mai dels orígens de tot això, no? Vull dir, i per altra part, parlant ja de qüestions més actuals, ahí n'hi ha una qüestió que se'ns escapa també una miqueta, vull dir, que són els mitjans de comunicació. Vull dir, volen fer-nos creure que el Mossad i els serveis secrets jueus no sabien res de l'atac en missil de Hamas. Vull dir, el servei secret més poderós del món no s'havia enterat. Vull dir, s'enteren de lo que passa en l'últim racó del planeta, però de l'atac amb missils de Hamas no s'havien enterat. Volen fer-nos creure que la CIA tampoc sabia res. Vull dir... Clar. O són molt inútils o mos estan manipulant. No. Bueno, o són molt inútils, cosa que jo no me crec. Vull dir, o volen fer-nos creure que ho són, no? Vull dir, la CIA tampoc sabia res. I clar, i com a rerefons de tot això, volen fer-nos creure que les coses són com en les conten, no? Perquè volen fer-nos creure que això, com diem Moisés fa un moment, és una pel·lícula en blanc i negre, no? De bons i de roïns, i que, per tant, no n'hi ha matisos. I com l'origen, com dèiem fa un moment, de tot és totalment irracional, que és la propietat exclusiva d'una terra colonitzada pels anglesos i adjudicada en exclusiva pel seu déu, no ho oblidem. Això és la terra promesa, eh? Ojo. Vull dir, pues si això li afegim uns interessos d'una zona fonamental de la geoestratègia mundial, pues ja tenim tots els elements d'un conflicte enquistat i, per a mi, d'impossible resolució, no? Perquè l'única resolució que servirà en un futur a mitjan termini és l'eliminació total del poble palestí, no? Vull dir, o parlant d'aixes zones de les que parlàvem fa un moment, pues que en vagin totes a Cisjordània, no? Perquè, evidentment, n'hi ha palestins a Israel. De fet, inclús hi ha un partit, perquè com n'hi ha una democràcia formal i n'hi ha eleccions i tot això, hi ha un partit palestí en Israel. Vull dir, inclús treu de quan en quan un parell de diputats que no serveixen de res, evidentment, per una majoria abrumadora jueva, però els ciutadans palestins a l'interior d'Israel són pàries, no? Vull dir, no, estan totalment marginats. I, per tant, si continuen ahí, bueno, la Franja de Gaza, jo crec que ara quan entren militarment en els 3.000 soldats que tenen recolzats per Estats Units i també d'alguna altra manera per la Unió Europea, pues, van a destrossar el poc que queda de la Franja de Gaza i la població o bé fuig per el parc de Rafah cap a Egipte o bé mort, vull dir, ahí no hi ha solució possible. I com que, per altra part, també hi ha una qüestió fonamental que comentava Álvaro, que és la internacionalització del conflicte, sembla que Iran, els ayatolars estan al darrere de la qüestió, estan facilitant armament pesat a Hamas, Síria també està per al mig, i bueno, vull dir, hi ha un perill real de que la situació s'internacionalitzi. I entonces, vull dir, el futur immediat per a mi té un color més que negre. Sí, bueno, pel que estaves dient, avui llegíem a la premsa que Biden canviava un poc de discurs i deia que igual no era una bona idea ocupar la Franja de Gaza. Deixava caure
deixava caure eixa. Suposo que també ven els moviments que s'estan produint per la zona. Però això, Manolo, són especulacions. També hi ha gent que diu que l'atac de Hamas havia sigut programat darrere pels Estats Units per a provocar aquesta situació i acabar d'una vegada en el tema palestí, no? Perquè només n'hi ha dos grups, que són Hezbollah, que al nord, que també està molt recolzat per Iran, i Hamas. La resta, vull dir, no n'hi ha possibilitat. I com les diferències des del punt de vista militar són les que són, pues, la veritat és que els palestins s'ho tenen molt negre. Álvaro. Sí, això que has comentat ara, Manolo, el canvi de posició de Biden, jo crec que respon, perquè a veure, els canvis d'opinió han sigut també a nivell europeu, no? És a dir, com que va ser la primera hora, els primers dos o tres dies, un recolzament molt fort i molta empenta, però de seguida han anat reculant i crec que respon a dues qüestions, a la pressió social, que no és poca cosa, però també a que jo crec que s'han adonat compte que realment l'estat d'Israel no és el que està fent això, sinó que és l'extrema dreta de l'estat d'Israel, que Israel és un estat que està profundament dividit i és una de les coses que volia parlar, que fa uns mesos parlaven de quasi guerra civil i això no ha fet, això no ho ha millorat. És a dir, podrien estar pensant que una guerra uniria el país, però no està sent així. I que molt probablement una incursió en Gaza no és el camí de roses que igual aquesta gent que està pirada de l'extrema dreta d'Israel pensava, no? Segurament no serà així, perquè el que heu comentat, Hamas està molt financiada i molt armada per Iran, per interessos geoestratègics, perquè Hezbollah està al nord i perquè hi ha més milícies en tota Europa disposades a viatjar a Palestina perquè són radicals, no? Perquè són extremistes islàmics i que, bueno, pues com a Ucrània van els d'extrema dreta, vull dir, hi ha gent que està disposada a morir per aquestes merdes i van allà i són carn de canó. Per tant, no va ser fàcil. O sea, encara que tinguin 3.000 reservistes, només tenen, pel que he llegit, ja he dit que no sóc expert en res, només tenen 40.000 soldats d'infanteria i 10.000 persones que hagin entrat en combat. És a dir, és que entrar en una ciutat no és el mateix que estar en una caserna, no? Fent la mili, com aquell que diu. Per tant, Israel té un nombre de soldats molt elevats, però que puguen fer la guerra urbana és molt més complicat. Per tant, és possible que siga un atolladero això enorme. Això és un primer anàlisi, no? És a dir, no crec que siga tan fàcil com ho estan plantejant, sobretot en la imatge que ens estan donant els mitjans de comunicació a Occident. Després, el que volia comentar, la interna, no? del país, de l'estat d'Israel, enquestes actualíssimes pensen que assenyalen que més del 50% dels ciutadans d'Israel volen a Netanyahu fora de la presidència. Amb la declaració d'intencions d'invair la franja damunt, és a dir, no abans de la declaració, sinó després. Ja era una xifra similar a la que ja tenia damunt de la taula, és a dir, l'estat d'Israel està dividit socialment. Hi ha un munt de gent que no vol a aquest senyor i als seus aliats d'extrema dreta i de feixistes directament, perquè és un sionisme que és feixista, que no té altra definició, que volen exterminar al poble jueu. Ja ho ha dit el ministre de Defensa, que és d'aquesta branca dels partits polítics aquests. Vull dir, ja ha dit que els palestins són animals humans i que per això els tallarà l'aigua, la llum i tots els insums bàsics per a la franja, no? És a dir, tenen dins del govern a un feixisme ètnic, que és el que és ara mateix també l'estat d'Israel, no? Com comentava Rafa, que si no eres jueu, de religió jueva, eres un pària. Després, també ho ha comentat Moisés i ha estat parlant també Rafa, el context internacional, tant a escala regional com a escala global, no? Pot ser que Nacions Unides estiga davant del que va ser la Societat de Nacions, no? També amb aquest paral·lelisme de principis del segle XX. No està podent fer res a Ucrània, no pot fer res així tampoc,
aleshores de què servís, no? S'estarà plantejant ara molts països, diguem-ne, que no siga Occident, i potser estiguem pensant en fer una refundació de Nacions Unides. Ho dic perquè pareix que no hi ha cap mecanisme ja que puga posar-se en marxa dins de Nacions Unides i no hi ha cap potència mundial que puga imposar la seva força per a resoldre el conflicte. No estem en una situació d'hegemonia mundial perquè Estats Units l'ha perduda i tampoc estem en una situació on tot el món accepte les regles de joc de Nacions Unides. Per tant, no sé si passarà alguna cosa en aquest respecte, però pel que he pogut llegir hi ha nacions que s'ho estan plantejant. La mateixa Xina és partidària de la solució dels dos estats i ho ha fet valdre. El que passa és que, clar, no té la força o la potència militar com per arribar allí i dir, mira, se fa el que jo dic i punt. No. El que sí que té força militar és Estats Units, que ja l'ha desplegada allí i pareix que no sé si va recolzar o no una entrada en acció d'Israel a la franja de Gaza, no? I jo crec que així, després que hem de tindre en compte que el dirigent Netanyahu forma part de la onada reaccionària que està vivint el planeta. És a dir, no podem entendre-ho com una cosa a part. Té la seva especificitat perquè el seu creixement com a figura ve del fracàs, que van fer fracassar els serveis secrets de l'estat d'Israel, dominats per l'extrema dreta, els acords d'Oslo del 92, si no m'equivoco, el 93, i se van encarregar als responsables, no? Tant al primer ministre d'Israel que ho va assignar com al palestí, que ara no me ve el nom al cap, i és una falta molt greu. Se'ls van encarregar i des d'aleshores va vindre Sharon i després Netanyahu, i viuen del conflicte amb el poble palestí. I és una reacció, ja dic, reaccionària, feixista, com la que representa Trump o com la que representa Bolsonaro o com la que representa Le Pen o com la que representa Xi Abascal. Tenen les seves diferències, però viuen de la mateixa frustració i del mateix odi, no? I per tant, hem d'entendre-les com una possible o com unes línies paral·leles que en algun moment igual no són tan paral·leles i s'entrecreuen i fan algo paregut a la coalició que varen fer Japó, l'Alemanya de Hitler i la Itàlia de Mussolini. Aleix. Sí. Moisés. Sí, més coses. El dia 8 d'octubre, en el diari La Veu, Gil Manuel Hernández Martí va escriure una columna que es deia Els temps de la guerra mundial. I vos llegeixo només una frase. Diu, en l'àmbit del capitalisme contemporani, és evident que les guerres proporcionen considerables avantatges a les elites i a les grans corporacions. I fa una anàlisi justament de com funciona el capitalisme a base de guerres i guerres i guerres i guerres, que és un element fonamental per a tota la indústria armamentística mundial que funciona, no? Si no hi ha guerres, tota aquesta estructura militar mundial no pot funcionar, no? Estem parlant ja de països i de potències que es juguen el que és el poder a nivell mundial. Orient Mitjà sempre ha sigut un vesper i fa desenys i desenys d'anys. No? Els països també fronterers entre Rússia i Europa també sempre han sigut vespers, no només ara Ucraïna. O sigui, tenim en la història contemporània molts, molts conflictes en determinats llocs. N'hi ha moltes altres guerres que jo no sé ara dir-vos arreu del món. També n'hi ha molts conflictes arreu del món que no són portada dels mitjans de comunicació. La oblidada del Iemen. Per exemple, n'hi ha molts altres conflictes. M'ha cridat l'atenció el que ha dit abans Rafa sobre el tema dels mitjans de comunicació. Perquè, clar, nosaltres som un mitjà de comunicació valencià, Diari La Veu, Ràdio Clara, que així jo no tinc que seguir instruccions de ningú per poder parlar, però no som tontos i sabem que quan escoltes tertúlies de certes ràdios, la majoria de ràdios, de televisions, etc., està tot molt, molt condicionat als interessos dels amos d'estos mitjans de comunicació, que al final són els polítics i darrere dels polítics
les grans corporacions empresàries, no? De les empreses. Clar, tot este poti-poti, la manipulació de l'opinió pública, la creació de l'opinió pública a base de tertulians, de gent pagada, de gent que està fent portades i tertúlies a favor d'Israel, a favor d'Israel, en contra dels palestins. Això, al final, crea, vulguem o no, encara que no la majoria de gent no segueix els mitjans de comunicació, però crea, en la minoria que segueix, crea aquesta opinió pública, no? Que es decanta en Occident cap a una de les dues parts, que és la que més morts sempre ha fet. Vull dir, és la poderosa en aquest cas. I jo ho dic, jo entenc que el poble jueu, que el poble israelià tinga dret a tindre el seu estat. I això, jo tinc aquesta empatia, jo ho entenc. El que no se pot pretendre és un poble que ha vingut perseguit arreu de la història de la humanitat que es convertisca ara en fer una matança brutal a un altre poble, no? Que té exactament els mateixos drets a existir com ells, no? Per tant, és una situació, la veritat és que és molt, molt, molt complicada. Fins i tot sentimentalment i emocionalment te condiciona, no? Encara que nosaltres vivim així, que no vivim tan lluny, que en 5 hores d'avió es pot viatjar de València a Israel perfectament, no? I bé, al final va lligant-ho tot, mentre els recursos del món es dediquen a guerres i armament, a militars, a matar, a disparar, a bales, no estan dedicant-se recursos per a una major dignitat humana, per a que hi hagin escoles, hospitals i serveis públics arreu del planeta, que s'equiparen aquestes condicions mínimes que es reconeixen els drets humans, i no s'estan destinant aquests recursos del que crea el capitalisme, no? O que extrau el capitalisme per a fer un planeta més habitable des del punt de vista ambiental, no? I dius, home, i per què no fem una lliga mundial per veure el país més net, el país que la gent és més feliç, el país on la gent major viu amb millors condicions de vida, que els xiquets són feliços, que n'hi ha molta cultura? Per què no fem lligues mundials de més cultura, de més empatia, de més consciència humana, de més solidaritat, no? Estaria bé, no? Al final ens hem de quedar en els concursos de veure qui és el més potent militarment, i és molt lamentable perquè ara mateix a la una és el límit que ha tornat a posar l'estat aquest feixista d'Israel per entrar, i entrarà, no? Al final jo crec que sí que entraran, i la violència necessita més violència i una barbàrie i una dinàmica que també ells s'han posat en un cantó, que si ara no entren en Gaza, este senyor ha acabat políticament. Si aquest senyor para la maquinària de la guerra, es suïcida políticament. Per tant, gent fanàtica i gent psicòpata, és molt difícil que suïciden ells. Ells sempre maten i suïciden els altres, però és molt difícil que ells se suïciden políticament. I ahí tenim un gran drama. I com deia Álvaro, hauria d'haver una potència en aquests moments que pegara una punyada amunt de la taula internacional i digui: s'ha acabat, han d'haver 2 estats. I després faré una reflexió, perquè si l'opció per al poble palestí és tindre un estat, i un estat que siga governat per el fanatisme religiós de Hamas o de Hezbollah, anem també molt mal, perquè hauria de ser un estat laic, un estat on els drets de les dones i dels homes foren iguals. Ja parlaré després de com viuen les dones palestines en la seva cultura, que això és el submón de les dones, i de com matxaquen ells també a la meitat de la seva població, que això és una altra realitat. Molt bé, doncs, si voleu fem una última ronda i acabes contant i explicant això que està dient. Sí, perquè nosaltres, jo tinc un germà casada en una dona palestina, de nacionalitat israeliana, cosa que jo no sabia que existia. Som palestins, de cultura palestina, de religió musulmana, que viuen en l'estat d'Israel i tenen el passaport i la nacionalitat israeliana. Les seues eixides i entrades al país és un drama, perquè només pel fet de ser de cultura palestina, ixe Mossad, que no s'ha enterat que anaven a matar i que anaven a assaltar les seues fronteres, per el fet de ser ella palestina, cada vegada que ix de l'estat espanyol i ha d'entrar al seu país d'origen, allò és un drama i està hipercontrolat. Està ella controlada i tenim tota la família controlada pel Mossad. Però això és així de cru. Control del Mossad en un aeroport pot ser que uno de a peu estigui allí 3, 4, 5 hores escarbant-li la vida i escarbant-li absolutament tots els objectes que pugui dur en la maleta. Això és la realitat. I veient el cos, i passant per raig, i fent interrogatoris, i després a la teua parella preguntant-li tot. Això és la realitat que viuen els palestins,
que són els que estan integrats en l'estat d'Israel. D'acord? Això és una realitat que tu la coneixes quan tens persones de carn i ossos com nosaltres que fan aquestes coses. Però, per l'altra banda, ve la segona cara de la moneda, que una vegada ubiques dins d'Israel en la cultura palestina, el que queda l'atenció és com tracten ells a les dones. I, per exemple, estan a junt de com es tracten les dones en un país europeu on estiguen mínimament desenvolupats els drets de plena igualtat. Amb totes les diferències que pugui haver així. Però allà viuen com fa sí, 40 anys. No? Aleshores, si hi ha el poble palestí, si hi ha l'estat palestí, si hi ha els drets i els drets fonamentals pels palestins, però cuidar-ho en el fanatisme religiós, que tampoc justifica tindre un estat per fer una societat anclada en fa 50 o 60 anys on les dones pateixen dins del poble palestí, pateixen aquest masclisme, aquesta actitud religiosa fanàtica contra els seus drets. I això també és una realitat que cal dir. Que podem estar ser solidaris en conjunt, però també hem d'exigir que quan s'hi ve una solució sigui un país modern, un país on els drets i les igualtats siguin per a tots els habitants. Perfecte. Rafa Rius. Sí, jo el que està clar, Moisés, és que el tema de l'empatia és molt complicat de vegades, perquè ni tots els jueus són sionistes, correcte, ni tots els àrabs són jihadistes. Correcte. I això complica molt les coses, perquè evidentment no se pot defensar, no és una qüestió de blanc o negre, ni defensar els uns i els altres globalment, sinó que n'hi ha molts matisos i moltes qüestions que matisar i que tindre en compte. No? Perquè la solució que tu parlaves dels dos estats estaria molt bé. Jo diria que no, ni tan sols caldrien dos estats, caldrien dos territoris respectats en la seva societat estructurada com ells volgueren estructurar-la. Perquè hi ha una qüestió que és molt clara. Vull dir, dius, és que clar, els pobres jueus no tenien un estat i sí que tenen dret a tindre un estat. Bueno, també els kurds tenen dret a tindre un estat i no el tenen, no? Totalment d'acord. Hi ha molts pobles per tot arreu del món que no tenen un territori propi on se respecten les seues formes de vida. Mirem els armenis ara també, no? Claro. Que fa una setmana que passaven en Armènia també. Claro, i els armenis, i bueno, inclús en Àsia... quan parlem dels rohingyes, és a dir, vull dir, hi ha per tot arreu del món. El poble saharaui que ha passat a l'oblit a l'estat espanyol. Bueno, ja el saharaui ja n'hi parlem. Entonces, per quina raó Israel sí que els jueus tenien dret a tindre un estat propi i tota la resta de pobles oblidats que n'hi ha per tot arreu del món no la tenien? Saps que ells venen d'una colònia de l'Imperi Britànic i una potència com és la Gran Bretanya, que és un dels guanyadors de la Segona Guerra Mundial, són els que al final aposten per aquesta solució per als jueus, per al poble jueu, en aquest sentit, per al poble, i creen, decideixen que és allà en aquest territori. Sí, les parts del món, però qui són ells? Vull dir, és que clar. Sí, bueno, doncs un imperi del món occidental. Com si foren els reis mags de l'Orient, no? Arriba i així, això per a tu, perquè a part d'això, des de principis del segle XX, vull dir, se'ls repartiren. Vull dir, el Líbano i Síria per a França. Correcte. De fet, encara parlen prou de francès per allà. I l'actual Israel i Jordània... Això per als anglesos, no? Recordem la coneguda pel·lícula de Lawrence d'Aràbia, quan després de la dissolució de l'Imperi Otomà arribà per allà Lawrence d'Aràbia muntat en el seu cavall i digué, que així vinc jo a arreglar-ho tot. Vull dir, i ja han vist el que han arreglat, no? Entonces, clar, o sea, des d'aquest punt de vista no crec que siga possible tindre una empatia clara respecte a res, no? L'únic que se pot fer és demanar un respecte tenint en compte, torna a dir-ho, que la religió, com tantes i tantes vegades, l'únic que fa és complicar-ho i enmerdar-ho tot més, perquè evidentment, ser jueu no vol dir ser sionista, de la mateixa manera que ser àrab no vol dir ser jihadista i estar per la Guerra Santa, no? I dir que no, és que això m'ho ha dit Allah. Imagineu-se, l'altre dia estava jo pensant en el tema i m'estava imaginant una bojanada, no? O sigui, imagineu-se que en ple franquisme arriben els àrabs i diuen
que venim així a Andalusia perquè l'Andalus és nostre. Vull dir, anem a veure, vull dir, i que les Nacions Unides, tenint en compte la debilitat del govern franquista, pues, li ho hagueren donat. I hagueren vingut així i hagueren dit, que això en el segle V o VI era nostre i, per tant, venim així a recuperar-ho. És que la història està plena de qüestions absolutament incomprensibles, no? Vull dir, a quin salt de l'any 48 arriben els jueus basant-se en un llibre de mitologia com la Bíblia i dient, que Moisés mos ho va prometre. Exacte. Bueno, com si... Aquell Moisés. Bueno, com els Reis Mags d'Orient, no? Vull dir, com ho han promès, doncs esta és la terra prometida i així vinc jo a lo que fa falta. Vull dir, el desgavell i sense sentit és tan gran que difícilment és comprensible, i per això la primera pregunta que plantejava Manolo de com li expliques tu, jo realment, malgrat que m'he dedicat 40 anys de la meva vida a l'ensenyament, no tinc ni idea de com explicar-ho. Mira, n'hi ha una sèrie que he vist en Netflix, que es diu Fauda, si no recordo malament, que és una sèrie, clar, pro-israeliana, però al final, encara que són ells els militarment guanyadors, n'hi ha una lliçó en la sèrie per a mi, que és que guanyant perden, no? Perquè fer allà la mili, imagineu-se, fer una mili de 3 anys obligatòria. Els únics que no estan obligats a fer-la i si poden ser lleven de damunt són els palestins de nacionalitat israeliana. Ells no estan obligats. La resta estan obligats a fer aquesta mili. Perdona, Que les dones també. Sí, homes i dones. Viure en una societat, no sé si són 8 milions o 9 milions d'habitants, no recordo ara ben bé la dada, però vaja, viure en una societat que tot el món ha d'estar 3 anys militaritzat, que tot el món ha de saber utilitzar les armes, encara que tu sigues la potència, no deixes de viure atrapat per aquesta dèria militar, no? Com diu el meu germà, ja vas en un autobús normal, imagineu-vos, en autobús a València ciutat, i que cada autobús duguera militars, però amb fusells, ametralladors i vestits de militars, i que això fora la normalitat. O sigui, siguent els vencedors, viuen atrapats també, amb una dèria, i aquesta sèrie ho dibuixa. Ells poden guanyar, perquè tenen més potència militar, a vegades poden guanyar, però fins i tot els soldats i la gent que fa això acaben psicològicament destrossats, perquè ja ho sabem també de totes les històries de les guerres, les conseqüències psicològiques que té fins i tot en els soldats dels bàndols que guanyen, no? Perquè al final quan tu vius en atrocitats i l'únic que fas és destrossar i matar humans, encara que siguin els teus contraris, al final això té males solucions, no? per al ser humà. Jo crec que sí que era una línia que ens pot separar de tots, que és la línia entre els que volem realment la pau de veritat, és a dir, que volem que ningú mate a ningú, i això és la línia, diria jo, en la que em posicionaria. Soc radicalment defensor de la pau i la pau és la pau. La pau és no matar a ningú i no utilitzar armes. No? I hauria d'haver un crit en aquests moments en el món que diguera s'ha acabat. No podeu continuar matant-vos i no podeu continuar matant a un poble que no té condicions per a poder-se defendre. No? Perdona, un xicotet incís, Moisés. Recordem que Israel té la bomba atòmica. Clar, és que... Cuidao, Irán cree que también, ¿no? Te armes atómicas, ¿no? En teoría no, en teoría Irán no, porque le van a parar el plan, ¿no? De Fero, pero té la tecnologia per a fer-les, no? Per armes atòmiques anem sobrant. Està molt mirat, està molt vigilat Irán. No crec que la puga tindrem tan amagada. L'únic que la té segur, quasi segur, és Israel. Bueno, no està oficialment reconegut, però tothom actua com si la tinguera. Però imagina com ha de tirar com ha fet d'usar una arma atòmica en el seu al costat de la casa. Vull dir, és que... Bueno, estan boixos, eh? Vull dir, és que estan ara pilotant l'estat. Jo crec que realment són gent que ha perdut el nord del que és raonable i operen un poc amb el que tu has comentat. Si ara parem, estem morts políticament i tiren cap avant i són capaços de fer-ho tot abans que perdre, no? Clar, quan la política situa les qüestions en atzucacs que no tenen eixida, aleshores les solucions encara es compliquen més, no? I veges ara com este senyor diu als israelians que no van a invadir Gaza. És que què fa?
És que és tot s'ha complicat molt i en les pròximes hores i dies veurem, lamentablement, una situació de crisi humanitària brutal, molt igual de greu o més greu de la que estan patint ara en aquests moments. I malauradament, l'únic que pot aturar això ara mateix és Biden. És l'únic que té la força i la connexió amb Israel de parar-ho. I jo crec que no se m'acudís una altra potència, un altre país o un altre grup d'estats que puguen detindre l'escalada bèl·lica. És l'únic que pot dir, això és una botxeria, pareu i continueu fent el que estàveu fent fins ara, que és un poc el mateix, però sense tanta escalada violenta on pugui haver-hi una guerra oberta en molts fronts i torneu un poc a la situació anterior. Bueno, confiem. Sí. En el sentit comú. No sé si voleu apuntar alguna cosa. La informació que vem ara d'última hora és que Israel desmiente un alto el fuego en el sur de Gaza para la salida de extranjeros y la entrada de ayuda humanitaria por el cruce de Rafah. O sea que Están atrapadísimos en la deriva extremista. És a dir, ni un trist o corredor humanitari. Voleu apuntar alguna cosa més d'aquest punt o anem entrant en unes d'aixes... Anava a dir despeses, si no la paraula correcta a emprar. A un d'aixos jocs on no va destinat aixos diners que es gasten en despesa militar. En aquest cas, sí. Per exemple, a l'estat espanyol, llegim que s'ha augmentat extra el pressupost militar en 17.500 milions d'euros i avui tenim, per així, per exemple, a València, a les companyes del moviment pensionista, del moviment en defensa d'unes pensions públiques dignes de qualitat i suficients, exigint que el sistema públic de pensions garantisca precisament això, que siguin públiques, dignes i suficients. No? Podem pegar-li una volteta a això, si voleu. Comences, que Moisés tira, senyala cap allà per a que comenceu algun de vosaltres. Álvaro, tira-li tu, que no t'han deixat parlar quasi, Rafa i Moisés. Molt bé, no sé si dir alguna cosa més del tema este. M'imagino que podrem anar parlant altres dies, perquè la cosa no crec que s'ature. Així que igual canviem de tema i parlem un poquet de casa nostra, no? I de les pensions. I aquesta també hipocresia o paradoxa, no sé com anomenar-lo, un poquet de tot segurament, entre un govern progressista. A mi m'agrada el concepte que van acuñar al Polònia, el govern progressachi, jo crec que representa millor l'ànima d'aquest govern progressista. No? Aquest govern progressachi té aquesta contradicció, no? que es diu defensor dels drets socials, ha fet alguna cosa, en la major part dels casos quedant-se molt curt, però establint algun precedent bo, no? Com el cas de l'ingrés mínim vital, no? Que encara que sigui escàs va en la bona direcció, però en la major part dels casos s'ha quedat molt curt i en altres, com el cas de la no reforma laboral que va fer Yolanda Díaz, doncs en qüestions quasi cosmètiques, no? On el moll de l'os de la reforma laboral de l'any 2010 i 2012 no es va tocar. Per tant, estan ahí. Jo crec que hi ha una finestra d'oportunitat amb la constitució del nou govern perquè, pel que he pogut llegir al diario.es, a un article d'Estel Palomera, hi haurà una reconfiguració prou forta del govern i se produirà l'eixida segurament dels perfils més tècnics, que eren els més neoliberals en aquest govern. Estic pensant en Calviño, que Calviño no repetís com a ministre d'Economia quasi segur, i també de José Luis Escrivá. D'aquest no he llegit res, però per l'article es deduís que el seu perfil no va entrar dintre del govern. Només repetirien dos persones, que és Maria Teresa Rivera, que està en transició ecològica, i la ministra d'Hisenda, que aquesta sí que tindria importància a l'hora de negociar una reforma de les pensions o de lluitar, no?, per unes pensions mínimes dignes i una distribució de la riquesa més, o almenys un poquet de la distribució de la riquesa, no? Perquè no tinc clar si ara es produeix o no es produeix aquesta distribució. Per tant, jo crec que està i s'ha finestra l'oportunitat que s'ha d'aprofitar per a pressionar als nous ministres o ministres que entren dins del govern
i que s'ha de fer mobilització social per a produir el context adequat de pressió, no? Ja que van a ser perfils menys polítics, o això se suposa, podrem pressuposar davant mà que seran més influenciables per tant pels lobbies dels bancs com pels carrers, no, mobilitzats. Per tant, és l'hora, no, de fer-ho. I ja està, no? És el que se pot fer en el context que tenim, més enllà de dir-ho així i de dir-ho en tots els llocs que es puga dir. I torna a ser clau, una altra vegada més, a la funció del PSOE. És a dir, en funció de quin posa el PSOE a agafar la cartera de Seguretat Social i altres annexes, no, que puguen influenciar en la redacció de futurs reglaments de pensions, tindrem una altra legislació. I també, important, la Comissió Europea, és a dir, que així juga moltíssim perquè tenim compromesos reformes de les pensions, i en funció de qui estiga allí o de qui se puga posar allà, ja veurem que el pròxim any són eleccions europees, tindrem més pressió o menys pressió per a fer segons què coses, no? Així que jo crec que sí, que és el moment de pressionar. Rafa. Sí, jo crec que la primera cosa que tenim que tindre clara és que els pressupostos generals de l'Estat són pura poesia. Vull dir, perquè després fan el que volen. Vull dir, des de les eleccions generals del diumenge 23 de juliol s'han fet 9 consells de ministres, vull dir, un govern provisional, que lo de provisional entre totes les cometes que vulgui posar-li, perquè, clar, decideixen com si fos definitiu. Pues bueno, aquest govern provisional ha aprovat un total de 16.500 milions extres del pressupost inicial del Ministeri de Defensa. I també dic Ministeri de Defensa per dir alguna cosa, perquè després n'hi ha partides no comptabilitzades en mitja docena més de ministeris, no?, que també van dedicades a defensa. Vull dir que això, és el primer gran engany. I després, pel que fa a la qüestió de les pensions, pues, l'única cosa que per a mi seria necessària per a començar a parlar és lligar directament, per a començar les negociacions, lligar directament les pensions a l'índex de a la inflació i a l'índex de pujada de preus. Vull dir, això per a començar, que no seria evident millorar-les, seria deixar-les com estaven, però com a mínim això, i a partir d'ahir començarà a parlar. N'hi ha una, i per acabar, n'hi ha una qüestió per a mi, pel que parlava Álvaro de la senyora Calviño, i és que jo crec que sí que, evidentment, posats a especular, va ser en l'hipotètic cas de que per fi aconseguisquen la investidura, jo crec que sí que se van a desfer d'ella, perquè si era evident que la senyora Calviño era la representant del govern del gran capital espanyol i de l'IBEX 35, però s'ha descarat massa. Vull dir, ho ha deixat tan evident que s'ha cremat. I entonces va canviar en posar un altre del mateix perfil, i aquí no ha passat nada. Vull dir que en aquest sentit les pensions continuaran patint la mateixa qüestió i oblidant el que és fonamental, i és que estan intentant, a través de tots els mitjans de comunicació, fer-nos creure que les pensions són una mena de regal o de manà plogut del cel, no? Quan en realitat l'únic que fan és tornar part de lo que tu has anat cotitzant al llarg de tota la teua vida laboral. Vull dir que no és cap regal. Però bueno, això pareix que vulguin oblidar-ho, no? Bueno, i per últim, una altra qüestió, i que també s'ha ressaltat prou estos dies. Concretament, està llegint un text que ens proposava de la CNT, on diu una cosa que ja hem revertit moltes vegades, i és que els que tenen que estar al carrer no són els jubilats, perquè això, mal o bé, més mal que bé, ja ho tenim clar. Els que deurien estar al carrer són els que se'n van a veure afectats quan es jubilen per totes les mesures que estan prenent-se ara, no? I, per tant, en totes les manis per les pensions se tira en falta una afluència molt major
de gent treballadora, no? Que està en actiu. I això crec que ho posa de relleu el fullet de la CNT i que és evident, no? Molt bé. Ara entra Moixés, tenim una telefonada abans, la traguem en antena. Dir-vos que abans de... Bueno, que ara mentre xerràvem hem tingut la visita del company Antonio Pérez Collado, que venia precisament de la concentració de la que estàvem parlant, que estava produint-se en la plaça de l'Ajuntament, i li he preguntat per afluència, per assistència, i m'ha dit que més o menys tenim la de totes les convocatòries, és a dir, que no acabem de trencar tampoc, de donar ese passet. Telefonada, bon dia, buenos días. Te cojo el relevo, Manolo. Continúo hablando yo. Yo vengo también. De donde venía Antonio, vengo yo. Pues cuéntanos. Del mismo sitio. Bien, simplemente me resulta, hay veces que con las cosas que pasan te desanimas mucho, porque, claro, indudablemente la asistencia es escasa, como muy bien estabas tú relatando que te había comentado Antonio. Pero claro, por ejemplo, yo hoy me pareció la anterior a esta, la anterior concentración, me parece, con independencia de que ya hemos dicho hasta la saciedad, que los que se tienen que implicar más es la gente que está activa en el puesto de trabajo, más que los que ya no estamos activos, con independencia de eso, que eso es algo muy importante, lógicamente esa implicación, eso no se hace con ninguna varita mágica. Yo soy muy de la opinión de que la implicación de la gente en cualquier cuestión social, por eso esta mañana había llamado por el tema anterior de... ¿Se ha cortado? No, te estamos escuchando. Ah, perdón, Eva, perdón, creía que se había cortado. Bueno, por eso había llamado esta mañana, porque me parece que cuando se sale a la calle, como hoy hemos salido por el tema de pensiones, no podemos salir con las manos vacías, en este sentido voy a decir ahora. No podemos salir sin que, como mínimo, a todo alrededor que estamos, no a la gente que estamos concentrada, no, sino a los mirones, a la gente que se para a mirar, sin que se lleven algo en la mano y algo en las cabezas de por qué estamos allí. No se trata solo y simplemente, y me gusta que esté ahí también el compañero joven Álvaro, que creo que es CNT, para que me escuche. Ellos no estaban, pero bueno, hoy estaba CGT, algunos también compañeros de la intersindical y el resto de los llamados de los flautas, que somos, al fin y al cabo, gente mayor implicada en cosas sociales. Entonces, no podemos salir a la calle, con las manos vacías a hacernos visibles. La visibilidad se hace mediante acciones pedagógicas, que no son simplemente gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Eso es algo ya muy trillado. Tenemos que hacer algo más. La pedagogía por el hecho es mucho más. Entonces es que ni una hoja. Daros cuenta, ha llegado el momento en que después de estar allí los 45 minutos, una compañera que estaba cerca, le digo, pero que yo es que no estoy en el grupo de trabajo de la gente pensionista, pero bueno, ahí estaba haciendo sindicatos. Es que nada para leer, nada más que espontáneamente lo que la gente va diciendo. No se puede sacar a la gente a la calle con ese desamparo que dices, bueno, ¿a qué estamos haciendo visible? Para tú a la gente motivarla e implicarla, tienes que hacer una labor pedagógica incesante, que no es solamente lanzar consignas. Es mucho más que lanzar consignas, porque yo estoy convencida de que la mitad de la gente, de la escasa gente que estábamos allí, no tenemos un conocimiento a fondo. Imagínate los que pasaban por la acera de la plaza, para nada. Entonces es una ocasión más perdida, no la única ocasión perdida, una ocasión más perdida. Entonces, en fin, hago una llamada, en este caso solamente, no sé si Antonio, después de saludarte, se ha quedado ahí o no, pero hago una llamada, hay que darle más consistencia a una concentración. La concentración no es solo lanzar consignas y poner dos pancartas, no,
por favor, yo creo que es mucho más. Esta mañana ya lo he dicho en relación a lo de Gaza. No podemos salir solo a la calle a lanzar consignas. Hay que hacer pedagogía cada vez que se sale a la calle. En fin, lo dejo ahí. Hasta luego. Muchas gracias, Eva. Salud. No, Antonio no s'ha quedat. Ja l'exprimirem divendres, segurament a la tertúlia. Avui hem passat a deixar-nos la revista de tardor de l'Ateneu Llibertari al Margen, que la tenim ja per així. Ara ho direm. Moisés, abans d'entrar, com han nomenat Álvaro i m'alça la maneta, anem a deixar-li parlar i després entres tu, val? Molt ràpid. Jo crec que, vull dir, l'anàlisi que ha fet la companya, jo el compartís en molts punts, no? Però crec que hem de pegar-li una volta al que fem. Ja ho he dit alguna altra vegada. Això és el conflicte similar a per què un treballador o treballadora no s'afilia a un sindicat. No, som només el 9%, si comptem a Comissions Obreres i UGT com a sindicats. Només el 9%. Que ja és molt comptat. Exacte. Vull dir, jo faig la vista grossa per a deixar palès que hi ha molt poca gent que s'afilia a un sindicat. Com s'aconsegueix que la gent s'afili a un sindicat? Fem pedagogia? Doncs segurament sí, però no funciona només la pedagogia. Funcionen altres coses. Nosaltres de CNT tenim en el CAP que hem d'estar en tots els llocs on estan ara el mateix els treballadors joves, d'acord? Hem de dir la nostra, hem de posar les idees que nosaltres defendem en els llocs on estan socialitzant-se ideològicament els joves. Perquè recordem una cosa, militar és un privilegi. És a dir, jo puc estar ací avui perquè tinc un treball parcial, que me criden quan me criden per a treballar, i de normal no estic treballant, per tant, puc estar així. I puc estar fent militància perquè de normal no estic treballant. La gent que treballa té treballs de merda amb un munt d'hores i el temps que té lliure normalment l'utilitza per a esplayar-se. Normalment a YouTube, a Twitch o en altres llocs. Vull dir, ahí és on s'ha d'estar. Has d'estar en programes que estiguen en YouTube, que vegin els joves, on tu puguis dir, si no tot el que tu vols dir, d'una manera més o menys simple o més o menys oberta, el que tu vols dir per a fer una influència. Perquè és que si no, es prediquem en el desert. És a dir, per què les manifestacions de Gaza estan tan plenes? Perquè és una cosa que te toca. O sigui, la gent s'entera i diu, ostres, això mereix la pena perquè me toca emocionalment, políticament. Doncs hem d'aconseguir que qüestions com el treball o les pensions siguin també una qüestió emocional. Una qüestió que quan t'enteres del que passa, digues, ostres, he d'anar al carrer per a lluitar per això. El que passa és que hi ha una desconnexió. Ja dic, no tinc la vareta màgica de com s'ha de fer. Però, d'alguna manera, i entre totes i tots podem pensar-ho, hem d'aconseguir que les pensions i el treball siguin una qüestió emocional. I ja dic, no ho som perquè només el 9% està afiliat a un sindicat. Moisés. Home, doncs imagineu-se que jo sóc autònom, imagineu-se on estic jo ubicat. Ni sóc de la part que té el poder econòmic, que són les grans empreses i les grans corporacions, ni estic en el que anomeneu la classe treballadora, perquè al final és el dia que no isc a treballar i que no facturi els clients, doncs dia que no mengem els autònoms, que som un altre col·lectiu, que estem a interna de ningú i som els grans abandonats, perquè les pensions dels autònoms són molt, molt, molt justes també. Estan ahí al voltant d'aixòs 1.000, 1.200, 1.300 euros. No vos dic que jo vinc d'un poble de la Ribera, és llauraós el que cobren, per sota dels 1.000 euros. I aquest debat començava amb la informació que ens vas passar per reivindicar una pensió mínima de 1.080 euros. Estem reivindicant, s'està reivindicant que tot pensionista siga 1.000 eurista. No? Vull dir, hem arribat a aquest punt de... Mireu si estem malament, que la gran reivindicació és que com a mínim qualsevol persona que cobre una prestació, cobre com a mínim 1.080 euros al mes. Entenc que multiplicar per 14 pagues, no, a l'any, que són el nou salari mínim interprofessional, i sé que ha actualitzat aquest govern més progressista de la història, que diu, bueno, menys mal que han fet això, no? Que són els mínims, estem parlant sempre de mínims. Però la reflexió que m'he dut és un país que vol ser modern, com l'estat espanyol, Espanya vol ser un país modern, avançat, occidental, europeu, etc. Que vol ser una quadrilla de pensionistes pobres
i una quadrilla de gent jove pobra que, no, que tots aspiren a tindre 1.000 euros al mes. Això és el que és el país avançat que se vol. I això és una gran pregunta que faig, perquè pot ser que això sí que toque en la part emotiva que estava dient Álvaro. O sigui, què volem? Viure en un estat on la gent aspire a tindre 1.000 euros, perquè visquem dues persones juntes amb 1.000 euros cadascú amb la butxaca, pot ser que pagant un arrendament mínim de 0 o 700 euros puguem menjar, o si som propietaris, si eres propietari de ta casa, amb 1.000 euros tu a soles, el dia que visques a soles, pots passar el mes. Però ja sabem el que costa passar un mes amb 1.000 euros en la butxaca. I això és el model de país. Després, una altra reflexió. Les concentracions, les manifestacions, llevat d'aquestes que estan, el que acabes de dir tu, que ara mateix toca les emocions, lo de Gaza. Ara, d'ací un mes ja no tocarà les emocions, perquè això, el ser humà funciona així. No? Però jo és que crec que l'esquerra, entre cometes, l'esquerra global, està totalment desorientada. Això és un altre debat, però sempre fent el mateix que fa 100 anys i el món ha canviat, ja no funciona com fa 100 anys. Per tant, les nostres reivindicacions han de canviar i hem de canviar de mentalitat. I la tercera pregunta, aixes pensions dignes, aixos salaris dignes, per a què es volen? Per acabar siguent lliures financerament com a persones o per a consumir més? Perquè si és que és per a consumir més, jo estic d'acord en que tot el món tingui un salari molt digne, una pensió molt digna, però n'hi ha que preguntar-se com a sers humans, per a què? Si jo en compte de cobrar 1.000 euros, cobre 2.000 i en compte de comprar-me un cotxe de 10.000, me'l compre de 30.000, estic exactament igual d'atrapat. Si realment és per a viure dignament, si realment és per a tindre llibertat financera i no dependre de la teua empresa ni del teu tal, si tu tens la teua llibertat com a persona i saps, aprens a gestionar-te aquests diners, això estaria molt bé. Però si vas a cobrar més diners, que punt, que sóc partidari de, com a mínim, el mínim que es reclama, però si tot això és per a endeutar-te més, doncs ja m'acaba. Per tant, jo crec que hi ha altres coses que les esquerres, parlo de l'esquerra en general, no? Front a lo que, ho dic per entendre-nos, no, ho dic per a que en este debat i el que mos estiga sentint entenga. Les esquerres, eixa part de la societat que mira el ser humà, que mira la dignitat humana, que no ho mira tot a través del màxim benefici. Si realment volem avançar, jo crec que tindrem que canviar de marcs mentals i de discursos. És a dir, més pensions de millor import, que ninguna persona no es deixa per cobrar el mínim 1.000 euros al mes, que són una cosa molt mínima, però per favor, però no per a comprar-te un cotxe més car ni per a gastar-te diners en 3 iPhones a l'any, sinó simplement per a que no tinguis que dependre de ningú, o sigui, per a que puguis viure dignament. Això també és una feina que han de fer les esquerres. En el tema de l'afiliació als sindicats, a mi m'encantaria viure en un estat on l'afiliació fora obligatòria, és a dir, si tu vols treballar, igual que el dones d'alta en la Seguretat Social, doncs t'hagueres de donar d'alta en un sindicat i que els sindicats foren lliures financerament i no depengueren de l'administració pública. Perquè aquest mal que s'ha fet de dependre d'alliberats i de diners i diners i milions de l'administració pública, però al final ja no se perd la credibilitat de la lluita sindical, se perd la credibilitat dels polítics, perd la credibilitat, aleshores dius, bueno, i en què al final ens fem totalment, pues, bueno, que ja no creiem en quasi que res. I per última reflexió, mentre totes aquestes reivindicacions socials justes, la de les pensions junt a altres, no canviem el marc mental i deixem de fer xicotetes coses i no articulem pues, un moviment ciutadà fort que siga capaç de sumar i d'interseccionar moltes lluites a la vegada, continuarem siguent quatre formiguetes en cada lluita que mai farà por, entre cometes, al poder per a que les canvi. En canvi, si aquestes lluites de formiguetes som capaços de crear grans interseccions, un gran moviment republicà, valencià, amb les 10 lluites socials més importants, amb centenars de col·lectius posant-nos d'acord, doncs la veritat és que no farem por a ningú. I un poc, aquesta mentalitat és d'actuar, en comptes de les manifestacions de tota la vida, actuar també en termes de lobby ciutadà, que és un llenguatge que el poder econòmic i el poder polític sí que entén. No? En canvi, el de les manifestacions de tota la vida, doncs mira, l'altre dia, el 9 d'octubre, també érem allí doncs no sé quants mils, però això al poder li dona igual. No? Molt bé. Tenim altra telefonada. La traguem i tornem a la taula. Bon dia, buenos días. Hola, soy de
yo, soy lleva. Vale, pasamos cuota doble esta semana. Sí, hoy cuota doble, sí. Estoy totalmente de acuerdo, prácticamente, sin añadir nada, a lo que ha dicho el compañero de la BEU, que no me Moisés. Que no recordaba ahora el nombre. Bueno, totalmente es el planteamiento, vamos, lo comparto mucho, muchísimo. Precisamente porque lo comparto, en cambio, no veo el análisis que ha hecho Álvaro. Porque él ha dicho una cosa que no es cierta. Yo he ido ya a dos aquí en Valencia. Dice, porque por eso están teniendo tanto tal las concentraciones de Palestina. No, perdona. Las concentraciones de Palestina son a modo, son así es como las he vivido yo, Yo no estoy en el grupo de trabajo que organiza las concentraciones de Palestina. Pero estando en la plaza, estando allí como persona que asisto a esa concentración, son una terapia para que salga la ira. Y solo para eso no me parece correcto para coger camino como el que ha dicho el compañero Moisés. Solo con que el espíritu sea simplemente descargar la ira y la indignación, por ahí no alcanzaremos el camino que ha dicho el compañero Moisés. Yo ahí lo dejo, ¿eh? Como él me lo ha dejado preparado, pues yo simplemente quiero añadirle a lo que ha dicho Álvaro, que por ahí, por lo que se ha visto en las dos concentraciones que yo he asistido, esta tarde espero que, como se va a hacer en mi barrio, no porque lo hagan en mi barrio, sino simplemente porque se hace aquí una sesión con el BDS de asamblea abierta, espero que haya más cosas, no solamente indignación, espero más cosas. Que las otras cosas serán las que prepararán el terreno para el movimiento que ha explicado muy bien, en mi opinión, el compañero Moisés. Esas pueden ser que lleven un camino. Solo la descarga de adrenalina y de ira, por ahí solo no, creo que no vamos a ninguna. Vale, hasta luego. Hasta luego, Eva. Muchas gracias. Salud. Se está acabando el temps. Tenim este tema que jo no vull deixar, però tenim també dos temes per ahí pendents. I Álvaro, no sé si vol dir algo al que comentava ara Eva, i abans de que se'ns escape i se tinga a ganar, que no sé si avui també ha d'anar-se'n, el deixem parlar. Però... per si voleu apuntar i dir algo. A banda del que estem xerrant, que com dic, no m'agradaria deixar-ho així sol, tenim per ahir xerrar d'un país de país, que això ja ens ho va proposar Moisés l'altra vegada que va estar per ací, i tenia jo apuntat per ací, i la investidura, que és, vamos, que no s'escapeu tampoc. No sé. A veure com ho fem. Sí, no sé si Álvaro vol... Álvaro cree que volia dir alguna coseta i després entrem en... Sí, alguna coseta, sí. Jo crec que els plantejaments que he fet així tots són compatibles. És a dir, no són excloents. Les manifestacions amb molta gent al carrer són una de les precondicions per a que hi hagi després altres tipus d'organitzacions, gent que s'implique més... i que conforme òrgans que acaben funcionant com a lobbies. No? És tot una cadena. És clar que manifestacions per a desfogar-se no serveixen per a res, això està clar. I tampoc serveix per a res òrgans sense un recolzament ciutadà, perquè la gent acaba tenint vida, acaba cremant-se, i aleshores aquests òrgans, aquestes organitzacions, van perdent amb el temps gent militant, que ha de ser reposada d'una altra manera. I sense manifestacions en el carrer, sense que entre gent nova en la mobilització, no funciona. Vull dir, és tot compatible. I jo crec que estem ahí en l'anàlisi, no? Aleshores, hem de buscar entre totes i tots què fer per a que la lluita de les pensions sí que valga la pena i que siga emotiva i que a la vegada siga política, que s'organitze més extensament i perdure en el temps, no? I després una pincellada de lo de el país de país, perquè jo crec que de la investidura anem a parlar i no sé si tornarem a parlar de lo del país de país. Mirant les dades, molt per damunt, la patronal de les immobiliàries diu que hi ha una demanda de 7 milions de llars a l'estat espanyol. Val? Molt bé. Ells mateix reconeixen que aquesta demanda, el 50% no se va a complir, perquè és de gent que vol comprar-se una vivenda, però no pot. Ells mateixos, són dades seues. Vale, són 3 milions i mig. A l'estat n'hi ha 3,8 milions de vivendes buides. A més de 2,5 milions de vivendes temporals. Pues ja està. No necessitem cap país. Álvaro, inclús així em sembla molt optimista.
que els 3 milions d'indicis puguen pagar-se. Ja ho sé, és per a fer el joc dels números, que els agraden tant els números, doncs mira, no hi ha demanda. O sea, no, sabeu que no hi ha demanda, aleshores... Bueno, també el 50% de les vivendes es compra a tocateja. És a dir, gent que no fa hipoteca. Vale, pues ja sabem qui està comprant els pisos, no? Vale. Fins una altra, companys. Ara, és que a mi me fa gràcia estos del lliure mercat i el gran capitalisme, no? Que el mercat ho arregla tot, però ells volen el BOE al costat i són capitalistes de l'Estat. I el que volen és l'especulació, és a dir, comprar barat el terreny, que en això consisteix tota aquesta barbàrie urbanística que comença ara la ona a travegar, comprar ben barat, tenir la informació privilegiada d'on has de comprar barat, perquè l'endemà els amics que governen les institucions, aquestes institucions tan democràtiques, canviaran les ratlles d'un mapa, d'un terme municipal, i el que era agrícola, sòl agrícola i no urbanitzable, passarà en un mapa a tenir un valor multiplicat per molts milers d'euros. Això mentre li peguen una pegatina a la tilde de València. Efectivament, mentre llevem l'accent obert a València, parlem de si el valencià i el català és la mateixa llengua o no, mentre anem preparant el que és la contractació del capitalisme d'Estat. És a dir, retallar serveis públics per a fer empreses privades dels amics i dels familiars per a guanyar diners, no perquè són bons empresaris i lluiten de veritat en el lliure mercat, guanyen diners perquè juguen sempre en grans avantatges de contractes que ja van pràcticament a dit, dels amiguismes de tota la vida, de l'obra pública que manegen entre 3 o 4 grans empreses a l'Estat espanyol, etc. Això que jo els preguntaria, vostè quina classe de capitalista és? Vostè capitalista realment és el que parteix de zero i en la lluita del mercat, en 40 empreses més que parteixen de zero com la de vostè és capaç de crear aquesta riquesa i maximitzar els seus beneficis. Però l'altre és capitalisme d'estat, estatalista, que el que vol és guanyar el màxim benefici en els diners de tots els ciutadans. I ahí sí que hi ha que parar. I sí que hi ha que ser radicalment protegir els diners de tots. Ahí sí que hauria de fer una línia. I després, jo vaig a dir els noms ja del territori valencià on comença. La Nucia, Pai la Serreta, més d'un 1,5 milió de metres quadrats, un pai que va ser anul·lat fa 10 o 12 anys pels tribunals. I això el conec de prop. A Llíber, Marina Alta. Això l'anuncia és Marina Baixa. L'anuncia està a 7 o 8 quilòmetres de Benidorm. És un poble que té 30 o 40 urbanitzacions i allà va més encara. Llíber, Marina Alta, lloc turístic, amb una pressió tremenda en la costa. També un altre pai. Benimaclet, València Ciutat. Es veu que quan entres a València en cotxe o en tren no veus prou grues de tot el que s'està construint, que no ho estan construint constructors de valencians, això ho estan construint grans empreses i grans diners mundials dels fons que no saben on invertir i van fent pisseig per vendre-los a 200, 300 i 400 mil euros. Que, evidentment, un pensionista de 1.000 euros al mes i un jove que guanya 900 no podrà comprar mai. I després hi ha Peníscola. En Peníscola també hem noticiat en diari La Veu. Per tant, si mireu la radiografia, la capital del país, la Marina Alta i la Marina Baixa, allà on està prop del mar, on estem prop del mar ja es comença. I això anirà expandint-se per la resta del territori. Tot i que algú hauria de fer un bon reportatge dels milions i milions de metres quadrats de polígons industrials i de polígons urbanístics que estan completament abandonats i no s'han desenvolupat al País Valencià. O sigui, encara estem que no hem solucionat tot el territori i tots els milions de metres quadrats que estan en faroles, en voreres abandonades de polígons que no s'han pogut desenvolupar mai. I ja, estiguent en això, ja estem fent altra vegada un país de baix en abusos urbanístics, segurament, per als interessos que hi ha. Sí que voldria fer aquesta reflexió. I si ja he de barrejar l'altre tema, per acabar, legislatura, jo crec que va per a llarg, que no serà curta la solució. I, bueno, jo per a mi tinc un meitat. Pot ser que el 14 de gener estiguem una altra vegada en eleccions estatals. Es va gelant. Bé, en teoria, a tots els interessa arribar a un acord, però l'acord tampoc és fàcil. I el Pedro Sánchez, si torna a convocar eleccions i no pacten els independentistes catalans, ell eixirà enfortit. Jo estic segur que ell això ho té, aquesta jugada la té. Evidentment que crearia molta més tranquil·litat per a respirar tots col·lectivament amb els vots ja comptats, en el que la dreta i l'extrema dreta van perdre numèricament a tot l'Estat, doncs donaria més tranquil·litat
conformar un govern, si s'és capaç d'acceptar l'amnistia i l'autodeterminació. Que al final, acceptar l'autodeterminació és que és defendre el poble palestí, defendre el poble saharaui, defendre el poble kurd. És que no passa res, és que és un dret internacional que un partit d'esquerres i progressista pugui defendre la lliure determinació dels pobles. No estàvem furtant-li res a ningú. La lliure determinació, amb totes les garanties, amb votacions, amb referèndums, amb consultes, com vostès vulguin, però no estem defensant res que no s'hagi de fer per lo que és l'esquerra global des de fa molts decennis també. Fa uns quants anys ho duien al programa, no? Sí. Uns quants anys, al començament de la transició. Sí, però és allò del progressisme espanyol. Sí, lliure determinació sempre que siguin pobles de fora de la península ibèrica. En la península ibèrica només accepten per imperatiu històric que Portugal siga un estat i un país diferent. Però la resta dels pobles de l'estat espanyol no deixen autodeterminar-los i tampoc ens sentim, o almenys jo almenys no me sent com un ciutadà espanyol de primera categoria tinguent consciència plenament de València. Perquè ara mateix he demanat un cafè amb llet en un bar i parlant la llengua del meu país amb tota l'educació, dient bon dia, i demanant un cafè amb llet, al centre de València Ciutat no t'entenen. Has de traduir o has de muntar una pirula. Per tant, jo voldria viure en un estat on quan entro en educació dic bon dia, se'm vegera, se'm respectarà, exactament igual que jo faig quan se'n cau parlar castellà i no li dic mai que canvia de llengua. Vull dir, això seria un país avançat on tots se'm respectaran, no? I normal. Però deixa ahí. Rafa. Jo li recomanaria a Moisés que le prenguera xinès a l'hora d'entrar en un bar a demanar un cafè llet. No sé com es diu en xinès, però acabaria més pronte. Bé, dos breus apunts respecte als dos temes que falten. Un d'ells, dos curiositats. La companyia que ha promogut, l'empresa que vol construir prop de 500 vivendes en Peníscola, es diu Land Company. Vull dir, això ens dona una pista de per on venen els fons per a la construcció. I recordem que estem parlant de la Serra d'Irta, dels pocs espais protegits que queden al Mediterrani. I pel que fa a lo de la investidura, únicament recordar que en les negociacions amb Junts, el que sí que crec que Junts tenen molt clar, i per això està la cosa... Per a mi està en dubte, jo no tinc clar el que va aixir al remat, tenint en compte que és possible, el que deia Moisés, que unes noves eleccions acabaren favorint als que estan intentant la investidura. I és que Junts té clar que en Pedro Sánchez ho té molt complicat, però és que en el PP Vox en què ho tindria molt pitjor. Entonces, clar, caldria veure... però amb malestir en aquest sentit. Però de tota manera, jo, si tinguera que opinar, diria que el futur de cara a la investidura el veig molt incert, malgrat que també tinc clar que s'agotaran els temps i serà en el temps de descompte on se decidirà. Molt bé, no sé si teniu algo imprescindible que dir, Moisés. No, ja sabem que el Pedro Sánchez és un mag de la política, sí. En el sentit que ell, en l'últim minut, en certa l'última canasta i guanya el partit. Este home està acostumat a això, no? Té esta mentalitat de quan se'l va carregar la casta del PSOE, renaixer de les cendres. Anava a dir que des que es presenta a les primàries, aquelles que es presentaven tres, recordem que el que menys pinta tenia d'eixir era el guapo, no? Cosa de poc costum espanyol, no? On sempre és de la casta... El recolzar pes de dalt, això és de les coses aquestes que criden l'atenció. No? I no és que sigui un gran seguidor del PSOE ni de Pedro Sánchez, però reconec aquesta capacitat que va tindre de connectar-se amb les bases i que alguna vegada els de baix vencem els de dalt. No? I en aquest partit va passar una vegada. Sí. No sé si li deixaran fer, però vinga. A veure. A mi la paraula és una que va aparèixer quan la pandèmia. Referida a Pedro Sánchez, la resiliència. Correcte. La capacitat de suportar les dificultats i eixir avant. Sí, sí. Molt bé, no sé si teniu alguna convocatòria per ahí que recordar-nos. Dir, com hem dit abans, que la revista de l'Ateneu Llibertari al Margen, ja la del número de tardor, ja està al carrer, entre altres llocs. Així a Ràdio. Per cert, Manolo, el tema és molt interessant parlant d'un futur immediat. És la intel·ligència artificial. O sigui,
Té mal que hi ha que tirar lima, també. També, també. Molt bé. Convocatòries. Jo vaig recordant, ens ho deia Eva, que recordarem que avui, dilluns 16 d'octubre, a les 7 de la vesprada, a la plaça de Benimaclet, a la plaça Benimaclet, hi ha aquesta assemblea oberta de BDS, de la campanya Boicot de Inversions i Sancions del País Valencià, que demà, dimarts, dia 10 d'octubre, està la concentració a la plaça de l'Ajuntament, plaça del País Valencià, plaça 15M, també en solidaritat amb el poble palestí, que pel matí hi ha una assemblea general de treballadors i treballadores de CTT València que van a parlar d'altre tema que hem tractat el dia d'avui, que és el tema de les pensions, que van a haver representants de la coordinadora en defensa del sistema públic de pensions de les Balears, que va estar també Desiderio Martín del Gabinet d'Estudis Confederals i el company Antonio Pérez Collado també participant d'esta assemblea. Dir també... estic parlant-les de memòria. Segurament me deixe unes quantes i em ringuen algunes, però que el divendres es presenta a l'octubre Centre de Cultura Contemporània el projecte Alcoi 1873, la revolució del petroli, amb la projecció d'un curt i una exposició i una xerrada. I sabem que hi havia més convocatòries, per exemple, per aturar desnonaments a Orriols el dijous dia 19 d'octubre, des de les 7:45 al carrer Arna número 6, que és una convocatòria que ens arriba des del Sindicat d'Habitatge de València. I més que hi haurà, com diguem, la gent que estigui atenta a les xarxes, a Ràdio Clara, a Diari La Veu i a on sap que pot trobar aquestes convocatòries. Així que, moltes gràcies. Companys, gràcies, una vegada més. Moltes vinga, gràcies. Bon Moisés Vizcaíno, des de Diari La Veu, adeu. Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, i el company Álvaro González, des de CNT València, que ens ha hagut de deixar ja. Salut i fins la propera. Una abraçada. Salut i bon dia. Adeu. Salut. I jo m'acomiade ja també fins demà, que tornarà a estar així amb totes i tots vosaltres a aquest espai d'entrevistes del Lliure i Directe a Ràdio Clara Salut, i fins demà.